Ara us presentarem l'obra de teatre de Titelles, del taller de Titelles. L'obra es diu Soc bruixa i què? Hola, sóc una bruixa i les bruixes són els personatges més dolents de tots. Però què vol dir ser dolent? Ai, que no ho sé! Llavors no puc ser una bruixa dolenta. Quina vergonya! Saps què? Aniré preguntant pel nom com pot ser per ser dolenta. Hola, sóc un minyo. Busco un amo malvat. Vols ser tu? Calla, pesat! Hola, qui sou? Jo sóc una bruixa. Jo una papallona. Jo una àliga. Jo un ratpenat. I sabríeu dir-me què significa ser dolenta? Jo faig arribar a la primavera i vaig passejant en flor en flor. No sé què vol dir ser dolent. Pregunteu al ratpenat que viu una nit. Sí, mira, perquè sóc així, no cal que em digueu dolent. Jo almenys no vaig volant pel cel buscant aliment. Tots els animals mengen. Aquí tothom és igual. Hauré de seguir buscant com ser dolenta. Hola, sóc un minyo. Busco un amo malvat. Vols ser tu? Calla, pesat! Hola, qui sou? Jo sóc una bruixa. Jo, un poc. I jo, un mico amb el cul ben rosa. Sí que sou estranys, segur que sou dolents. Però què dius? Jo no sóc ni dolent ni estrany. Sóc pràctic. Tinc tantes potes que va molt bé. És superdivertit. I a mi em dius estrany i dolent per ballar, cantar i brincar tot el dia. Jo sóc feliç. Tu ja t'ho faràs. Ai, hauré de buscar encara més per saber com s'ha de ser dolent. Hola, sóc un minyo. Busco un amo malvat. Vols ser tu? Calla, pesat! Hola, qui sou? Jo sóc una bruixa. Jo sóc el Sant Jordi. I jo un drac. Ostres, i quin és el dolent dels dos? Ei, no, ei! Tota la gent del poble. I tu què? Que en tens mania? He de menjar, no? I de la meva sang surten roses, listillo. No, tu! Mare meva, mai trobaré ningú dolent del tot. Hola, sóc un minyo. Busco un amo malvat. Vols ser tu? Calla, pesat. Sóc una bruixa. Ai, senyor, però que complicat és trobar algú que em digui com ser dolenta. Crec que el millor que puc fer ser jo mateixa. A més, no necessito preguntar a ningú com he de fer per ser bona persona. Adeu. Hola, sóc un minyo. Busco un amo malvat i no trobo ningú. Banana!